Dalí, precisament més fàcil de pelar. Veieu? Ben, tot ben sucadet d'oli. I al forn. La virgínia també. Que sigui ben sucadeta. La ceba no cal. I ja està a punt de posar al forn. Ara la ficarem al forn, que estigui calentet. A 200 graus, ja es veu. Molt bé. Que bé, ha quedat ben, ja està. Aquí els calivadeta. A veure. La cebeta.